Bona nit, està passant, som en directe a TV3, són les 8:14 del 18 de desembre de 2017, dia en què Lady Gaga ha suspès els seus concerts a Barcelona. Una gran decepció pels seguidors que portaven setmanes acampats al Palau Sant Jordi i una decepció encara més gran pels pares d'aquests fans quan vegin que tornen a casa. Imagina't trobar-te això pel passadís i que sigui fill teu. A qui no em voldria trobar al mig del mar és el vaixell Sea Star. Aquí el govern ha prohibit amarrar als ports catalans per ser una embarcació de l'ultradreta, o sigui, en llenguatge americà, ultraestribord. Els tripulants del vaixell estan molt enfadats, i això que encara no han descobert que al Mediterrani hi ha un mar anomenat Mar Negre. Espera't aleshores. Qui de moment no s'enfonsa és el Barça, que s'ha posat líder en solitari, tot i la lesió de Dembélé. El jugador francès haurà d'estar 4 mesos de baixa. A Bartomeu ja el comparen amb Bill Clinton. Però encara no he explicat la broma. El comparen amb Bill Clinton perquè aviat serà expresident i tothom el recordarà per lo car que li va sortir un francès. Ara podeu riure. Ai, no els tinc ensenyats encara. El debut de Dembélé ja el va preveure Santiago Segura a la pel·lícula Torrente 2. ¡Suba, Torrente, que nos vamos! Cuidado, Cuca. Con Què és Dembélé? Va ser el primer sprint que va fer Pataplaf. Tot això i més està passant. Bona nit, gràcies. Avui és un dia en què un dels temes és la possible intervenció dels comptes de la Generalitat, que és a escala política el mateix que fan els pares quan bloquegen la targeta dels seus fills perquè no es gastin diners en drogues i prostitució. Estamos garantizando que ningún pago de esa administración va a actividad ilegal o se hacen actividades que no sean compatibles con los objetivos de estabilidad presupuestaria. Per tant, si les coses no s'arreglen, la Generalitat ja no podrà gastar diners, no només en drogues i prostitució, sinó en res de res. Montoro vol tenir la garantia que el govern català no comet activitats il·legals. I això és tenir molta moral, perquè si no ho van aconseguir amb el PP, amb el seu propi partit, com han de poder fer-ho amb els altres? Mentrestant, aquest cap de setmana hem vist com la Guàrdia Civil confiscava més d'1 milió de cartells del referèndum i després els difonia a Twitter. O sigui, confisquen cartells perquè la gent no els vegi i els ensenyen als seus 431.000 seguidors de Twitter. És com intentar dissimular una erecció posant-te unes malles. Ja sabem on són les paperetes. Quina imatge m'ha vingut. Tot i això, la gent ha seguit penjant cartells. Som conscients que molts rètols seran arrencats per gent que hi està en contra, però ja s'han organitzat per reposar-los en breu. Té mèrit seguir fent campanya pel sí quan la policia fins i tot ha cridat l'atenció a un dels gegants de Gràcia per portar aquest paper a la mà. Aquí el veieu. Que, per cert, tan independentista no serà el gegant, si ha deixat que aquests dos es juguin la vida quan ell arribaria perfectament. De totes maneres, l'arrencada de cartells no preocupa massa a l'Assemblea Nacional Catalana. Per cada cartell que ens agafin, nosaltres en posarem 10 més en circulació. Són 10 cartells per cada cartell arrencat, tenint en compte que la Guàrdia Civil n'ha confiscat més d'1 milió. Gastaran més en paper que jo després de sopar un kebab. També s'han mostrat en contra del referèndum un nombrós grup d'intel·lectuals d'esquerres. Y cerca de 1 millar de intelectuales y artistas que se definen de izquierdas han firmado un manifiesto contra el referéndum del próximo 1 de octubre que publica el diario El País. Són d'esquerres i han escollit El País. Potser no són tan intel·lectuals com creuen. Però aquest no és l'únic manifest que s'ha signat. Més de 1.800 professors, investigadors i gestors d'universitats han subscrit un document en què demanen el vot pel sí. Afirmen que un nou estat permetria a Catalunya desenvolupar, millorar les seves potencialitats en el camp científic i universitari.
Per tant, tenim manifest d'artistes contra manifest de científics. En cas d'una batalla campal, jo intentaria anar amb els científics, sobretot si és a primera hora del matí. Penseu que els uns saben sintetitzar droga i els altres el que saben és consumir-la. Parlant d'intel·lectuals, n'hi havia un que encara no s'havia pronunciat. Antonio Tejero, condemnat a presó pel 23F, en què denunciava l'1 d'octubre com un altre cop d'estat i demanava la persecució judicial dels seus promotors. Ja em veig a l'Antonio Tejero entrant a un col·legi electoral l'1 d'octubre. ¡Quieta todo el mundo! Encara que no crec, perquè seria la primera vegada que Tejero entra a un col·legi. Qui també està en contra del referèndum és el PSC. Miquel Iceta ha explicat per què, segons ells, no s'ha de votar l'1 d'octubre. Quants dels nostres van patir presó i exili i mort per defensar el dret a vot? I és precisament per això que diem que no s'ha de participar. O sigui, per respectar la gent que va lluitar pel dret a votar, no s'ha de votar. I té tot el sentit, perquè si els altres no van poder votar perquè estan morts, no és de mala educació votar en nom d'ells. Però fixem-nos en la gent del darrere, lo interessada que estava en el discurs d'Iceta. La noia de la dreta, mirant el mòbil. La de l'esquerra, comprovant l'hora. Miquel acaba. I atenció a l'aplaudiment. L'aplaudiment, quan aplaudeixin les masses, l'aplaudiment de la noia de la dreta amb una maneta, sense deixar el mòbil. Allà. Tu vés dient, Miquel. Suposo que devia estar buscant a Google lo típic, vídeos de gatets socialistes. El més destacat de l'acte del PSC va ser aquest convidat sorpresa. Què? Un moment, senyora alcaldessa, jo també vull dir la meva. Soc el Mingo. O sigui, jo sóc el millor que li ha passat al PSC després de lo del Freddie Mercury. És el Mingo del cartell ja famós, gràcies en part a aquest programa, aquell cartell que deia «Conmigo que no cuenten». És el millor personatge fictici del PSC des de Pere Navarro. De tot plegat ens quedem amb les declaracions de l'alcaldessa de l'Hospitalet. Atenció. Estem en una situació, els alcaldes i alcaldesses, que se'ns ha passat la pilota, se'ns ha posat la patata calenta. Si el referèndum li ha posat la patata calenta, ja sabem que té en comú Pilar Rahola. Si vols venir de Públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Estan passant moltes més coses com les que ha trobat a la premsa en Jair Domínguez. Endavant, Jair. Salut. Gràcies, Toni. Ja. Bé, Nicolás Maduro és notícia per unes declaracions que va fer ahir diumenge. Per si no el teniu present, Maduro és aquest, el del bigoti. Aquí veiem al costat de Georgi Dan. Home, no. És Evo Morales. És Evo Morales, de Bolívia. I escolta, per què Maduro surt a la Gaceta si amb el referèndum ja no els hi cal? Doncs mira, perquè Maduro acusa Rajoy d'actuar com un dictador i alerta que quan un tio que ha empresonat membres de l'oposició està acusat de cometre incomptables crims contra civils i s'ha passat pel forro els drets humans, et diu que t'estàs comportant com un dictador, vigila. Perquè és com si Pete Doherty et diu que surts massa de festa. És l'única foto que hem trobat. Sap de què parla aquest tio? Canviem de tema, si us plau. Aquest passat divendres el torero Juan José Padilla va celebrar la mort d'un brau, el qual ell prèviament havia matat, no que s'hagi mort de mort natural, el toro. Vull dir, l'havia assassinat ell. Ho hem entès, sí. Doncs va celebrar-ho posant-se una bandera a l'esquena. El problema és que era una bandera franquista. Mireu la foto, mireu. La foto... Mira, està firmada per un tal Pedro Ruiz. Sí. No serà el mateix Pedro Ruiz que tots coneixem, del Libro Gordo de Pedrete. Jo no sé si li agrada la fotografia. Bueno, la foto està molt comentada a la xarxa i, de moment, no li ha portat conseqüències legals. Potser perquè Padilla, en la seva defensa, va dir «soy torero y español». Com a defensa jo el trobo una mica pobre. A part, també va dir que no s'havia donat de quina bandera es tractava. I, clar, pensa que li falta un ull. Per tant, és possible que l'àguila i companyia anés a l'ull erroni. És veritat. Podem recuperar la foto? Mira, fixeu-vos bé, mireu. Només amb un ull és difícil veure aquesta àliga negra de mig metre que té l'esquena, que sembla Batman, un Batman franquista.
portem dues notícies, encara no has parlat directament del referèndum. No parlo del referèndum i tinc un bon motiu. Crec que és més important veure què ha dit avui Arévalo a Twitter. Ai. Mireu. Ai. Buenas noches. Como veréis, este sillón parece un pene. Arévalo no s'ha caracteritzat mai per ser l'emperador de la metàfora. És dir, qualsevol persona normal penjaria aquesta foto i ho deixaria estar. Arévalo... S'obren els comentaris, no? No cal fer-ne, però Arévalo, en un rampell de sinceritat, t'explica, per si de cas ets Juan José Padilla i no veus la forma de penis, que el sofà sembla un penis. Vull destacar la resposta que ha donat el tuitaire tu parguelas. Ahora lo que molaría es que sacases un pene que parezca un sillón. Va. Però bueno. Deixem el món de Twitter. Anem a la premsa internacional, home. Què és l'encàrrec que tens? Què diuen al Wall Street, Le Figaro, Le Monde, El Post? Doncs mira, Toni, diuen coses molt interessants si ets americà, però a mi no m'importa una merda. En canvi, m'he llegit el Golden Age, que no és un joc de Mega Drive, sinó el diari més llegit de Turkmenistan. On està Turkmenistan? A baix, allà baix. El cas és que la notícia en portada d'avui és un bon termòmetre per saber què preocupa els turkmenistan. Diu, jugador de billar disposat a defensar l'honor del seu país als campionats del món. Qui havia dit que l'honor del teu país només es pot defensar en una guerra? Molt bé. Aquest paio ho farà jugant a billar. M'he estat informant, perquè no ho diguis després, i he descobert que la competició en participarà es diu 5è Jocs Olímpics Asiàtics de Taula i Arts Marcials. Jocs de taula i arts marcials. De les dues coses. Tu et presentes allà amb el Monopoli i l'adversari rebenta la boca d'una patada. No confonem disciplines i no deixem la premsa internacional perquè avui em sentia fort, he menjat gingebre per esmorzar i he fet un cop d'ull als diaris guatemaltecs. Et porto una notícia del diari Prensa Libre que no entenc com ha passat desapercebuda a la resta del món. Fixeu-vos ben aquest titular. Mireu. Equinoccio de primavera. Esto ocurrirá el 23 de septiembre. I m'he quedat una mica hard amb aquest titular. Què passarà? Per sort, no m'ha calgut llegir el text perquè la notícia anava acompanyada d'aquesta foto. Fixeu-vos bé. Oh! Oh! Exacte, senyora! El puto apocalipsi! Jair, parla bé. Home. Perdona. La puta fi del món! Prou! Per si fos poc, aquesta notícia està a la pàgina de Salut i Família, que són dues coses que perdràs si la Terra explota. Aquestes prediccions, a més, acostumen a tirar molt llarg. Sí, sempre prediuen la fi del món, doncs jo què sé, per l'any 2100. Per exemple, falta molt de temps. Però és que aquesta és pel 23 de setembre, aquest dissabte! S'acaba el món aquest dissabte! La mala notícia, no hi haurà referèndum. La bona, si el món explota en 1000 bocins, el Barça acabarà la temporada com a líder en solitari. Moltes gràcies, Jair. Bé, Domínguez. Gràcies i que passi l'Òscar, sisplau. Estem aquí entrant en calor. Després de la publicitat tindrem amb nosaltres l'Òscar Andreu. Òscar, t'he de dir que friso per saber què ens portes. Quina vida més estimulant que tens, no? En fi, avui ensenyarem els cartells alternatius per l'1 d'octubre, que ha enviat l'audiència del programa. Photoshop de qualitat i una mica de paint del guarro, per què no dir-ho, també, Molt bé, molt bé. Això ho farem just després de la publicitat. Sí. Que t'he tallat, perdona. No, tu em pots tallar com vulguis, Gràcies. Hi ha una bona educació aquí que, escolta, avui també entrevistarem, atenció, al conseller Jordi Turull. Jordi Turull és un home que fins fa poc era un desconegut. I pel que veig, continua sent una mica desconegut, perquè aquesta foto és de Josep Rull! Aquest és en Turull, i no us n'havíeu adonat. Aquest és en Turull. Aquí el tenim eufòric per sortir al programa. I també ens farem ressò de l'arriscada feina dels cossos policials d'aquests dies. Diu així: la Guàrdia Civil requisa un pal i una escombra com a elements perillosos a favor del referèndum. La pregunta és òbvia, una escombra és o pot ser un element perillós? Home, i tant, Toni, si la té la meva àvia i no t'acabes els cigrons, ja pots començar a córrer per aquest element. O també pot ser utilitzada com a arma llancívola. Sí, senyor. Exacte. Sí. Per fer més fàcil la feina dels cossos policials, avui us proposem que ens envieu els vostres dubtes sobre quines accions podeu fer per evitar el referèndum. Això a TV3 és molt fort dir-ho, Sí. Ho podeu fer al hashtag #4TV3. Sí. Podeu enviar preguntes, per exemple, em puc empaperar l'habitació amb els cartells confiscats?
I, a veure, amb 1.300.000 cartells confiscats, jo crec que et pots empaperar fins i tot la Sagrada Família. Hi ha material. O, per exemple, si sóc de la Guàrdia Civil i vull participar al referèndum, què he de fer? Mira, si ets guàrdia civil i estàs a favor del referèndum, et recomanem que no ho comentis molt amb els teus companys, a no ser que tinguis molta curiositat per saber el que és el bullying. El bullying. Doncs tot això i moltes més coses a la tornada d'uns quants anuncis de no res aquí està passant a TV3. Moltes gràcies, tornem de seguida. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Moltes gràcies. De nou està passant a TV3. Són les 8:39. Tirarem llarg ja fins a les 9, fins al Telenotícies. I per saber què estan preparant els nostres companys informatius, connectem ara mateix amb el Telenotícies, amb el plató del Telenotícies, on hi ha Toni Cruanyes. Bona nit, Toni. Bona nit. Avui explicarem com el govern català ha recorregut al Suprem per impedir la intervenció dels seus comptes i en recórrer-ho dona per suspesa la intervenció. Però la veritat és que el Ministeri d'Hisenda ja ha començat a explicar als bancs com hauran de controlar les operacions de la Generalitat. Una operativa que serà complicada i molt lenta d'executar. El control hauria d'incloure tots els pagaments i les transferències i fins i tot les targetes corporatives que puguin tenir els alts càrrecs. Mare de Déu. Les targetes també, Les targetes també. I l'altra notícia destacada del Telenotícies. Ryanair pot haver de pagar 20 milions d'euros per compensar els 40 vols diaris que cancel·larà durant les pròximes 6 setmanes. Avui, a l'aeroport del Prat, ja se n'han cancel·lat 5. La companyia low cost diu que tot plegat és perquè s'han equivocat en la distribució de les vacances del seu personal. Els afectats avui estaven de tot menys contents. Ho explicarem a les 9. Ens ho podem imaginar. Gràcies, Toni. A les 9 Telenotícies, vespre de TV3. I ara seguim endavant. Sí, gràcies. El passat divendres, el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, és un home que quan somriu de forma seductora és capaç de fer plorar a un nen i a un adult també, va donar un termini de 48 hores a la Generalitat. Aquí el tenim. Aquest és el del somriure seductor. A la Generalitat per deixar de gastar diners en el referèndum il·legal. En cas contrari, amenaça amb intervenir als seus comptes, com ens explicava Toni Cruanyes. És a dir, que avui mateix Oriol Junqueras es pot trobar que vulgui diners per pagar nòmines i el caixer automàtic li digui operació no disponible. D'aquesta manera, si la intervenció de l'Estat tira endavant, el govern del PP serà el veritable administrador dels impostos dels catalans. O sigui, com fins ara, però sense vaselina. Això també vol dir que Junqueras no pot demanar crèdit sense permís i que l'execució del pressupost català dependrà de Montoro i no dels vots de la CUP, com fins ara. El govern català ha reaccionat presentant un recurs al Tribunal Suprem. Ja veurem si això té algun efecte. Potser ens en podrà dir alguna cosa el conseller de Presidència, Jordi Turull, a qui saludem ara mateix. Bona nit, conseller Turull. Molt bona nit. Gràcies per atendre'ns, conseller. Són les 8:41. A aquesta hora, qui controla els diners públics dels catalans? Bé, a aquesta hora encara una part important nosaltres, però des de fa una pila d'anys que els diners dels catalans no és que els controlin, sinó que se'ls queden a l'Estat i no tornen. Però ara, en aquests moments, com ha dit molt bé, hem presentat un recurs, hem demanat que se suspengui aquesta ordre del ministre Montoro, que és una autèntica barbaritat jurídica i sobretot que pot tenir uns efectes molt negatius per molta gent del país. També per vostès. Toni Cruanyes acaba de dir que les targetes corporatives dels alts càrrecs del govern deixaran d'estar operatives. Ha comprovat la seva? No, és que jo no en tinc. És que ara, quan ho ha dit, dic, vaja, ja poden anul·lar, però ni jo en tinc, ni tampoc conec cap conseller que en tingui. Tampoc ho he preguntat, però jo no en tinc pas. Jo soc molt nou, però no en tinc pas de targeta ni l'he demanat. A veure si li hauran fet una novetada, conseller. No ho sé, però no hi ha problema. No hi soc per la targeta, ni l'he demanada, ni m'ha fet falta cap dia. Escolti, com pagaran el referèndum? Perquè podríem pagar-ho en B, que sembla que els jutges triguen més a investigar aquestes coses. Però com faran front a les despeses previstes fins l'1 d'octubre? En B no, però jo l'únic que puc dir, no puc explicar detalls perquè ja veiem la situació que estem, però d'aquesta mesura del ministre, per l'últim que s'ha de patir, és
és pel referèndum. És a dir, això no té conseqüències amb el referèndum, el que té conseqüència a les alçades que ho fa, el que pot tenir moltes conseqüències és amb la gent que està pendent de la renda garantida de ciutadania, amb les empreses que estaven pendents de que es fes un pla de subvencions per a les exportacions, amb el camp cultural, etc. El que han fet és un autèntic despropòsit que tindrà efectes no sobre el referèndum, si és el que pretenen, sinó sobre el dia a dia de moltes entitats i moltes empreses. M'està dient que, per exemple, la renda mínima garantida perilla ara mateix a Catalunya? Bé, són despeses que s'han d'anar aprovant i el que ens ve a proposar el senyor Montoro és que tanquem pressupost ara. I aquí ja no es puguin aprovar més despeses. I com sap, la renda garantida de ciutadania, que és un dels exemples, doncs és una cosa que hi havia un compromís parlamentari d'anar-la implementant cada vegada més, amb tot d'expedients que s'han d'anar resolent, etc. I el que ens diuen és dir, escolti, tanquin pressupost i no aprovin cap més despesa. Ens ve dir això és una barbaritat, perquè estem al setembre i encara queden molts mesos de moltes coses que s'havien de tirar endavant de cara a la gent. I no tenen cap pla alternatiu de finançament? No tenen com passa en el futbol un senyor àrab o xinès que vulgui tenir un detall, diguem? Nosaltres ens mourem el que faci falta, arribarem a les instàncies que faci falta perquè no es pugui perpetrar una barbaritat d'aquestes, però jo crec que a la que portin 2 dies amb aquestes mesures ells mateixos se'n donaran compte de la barbaritat que és, perquè això és liquidar la Generalitat de Catalunya, però també tots aquells serveis que de més a més anava fent la Generalitat de Catalunya. Per tant, nosaltres recorrerem a les instàncies que faci falta, d'aquí i de fora, si fa falta, perquè se n'adonin d'aquesta mesura, diguem-ne, coercitiva d'assetjament, però per raons polítiques i no tècniques. Si em permet, conseller, el meu company, l'Òscar Andreu, li vol traslladar una pregunta. Òscar, quan vulguis. Molt bé. Bona nit, conseller. Els he entret les targetes i, pel que sembla, també una mica les piles del micro. De tota manera, no pateixi. La primera pregunta és obligada. A partir d'ara, si se'ns trenca un micro, precisament, o Déu no ho vulgui, li passa alguna cosa a algú del públic, li hem de canviar el maluc, o li hem de passar ens petem aquesta pantalla tan guapa que tenim, li hem de passar la factura a Montoro? No preguntis coses del programa. Fes una pregunta una mica intel·ligent. Sí, ell ha de mirar, perquè ho entenguin, el senyor Montoro, si li arriba una factura del quiròfan, doncs algú haurà de certificar que aquella factura del quiròfan no s'ha dedicat res al referèndum. Ens estan demanant autèntiques barbaritats. Ens demana que certifiquem que des del Banc de Teixits i Sang no es gasta res pel referèndum, que des de l'Institut d'Oncologia no es gasta res pel referèndum, que des del circuit de motocross no es gasta res amb referèndum. És només per saber això. Tot aquest retras en la gestió és només per saber això. Per tant, si li passen la factura, ell preguntarà, però aquesta factura del quiròfan té alguna cosa a veure amb el referèndum? És una animalada. Molt bé. Ho hem de deixar aquí, Òscar, perquè anem molt malament de temps. O tenies una pregunta... Sí, tenia una pregunta com més intel·ligent, però ja em vas dir que m'havia d'adaptar a la gent, així que no... Fes-la de pressa, vinga, va. No, si vols no... Fes-la. Bueno, doncs la pregunta és una pregunta més. Conseller, seré breu. Li han enviat una carta al rei Felip VI demanant-li un referèndum pactat. Jo no els vull desil·lusionar, però de ben petit que sé que quan li envies una carta als Reis normalment tot no t'ho porta. Família obrera. Quin tipus de resposta esperen de la Sarsuela, o més ben dit, esperen alguna resposta? De fet, ja li vam enviar amb còpia, no li vam enviar la carta directament perquè, com que normalment hi ha el silenci per resposta, tampoc esperàvem massa més en aquest cas, però li vam enviar la còpia que vam enviar al president del govern. El que segur que no ens poden portar a nosaltres és carbó. Senyor Turull, moltes gràcies pel seu temps i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres i felicitats pel programa. Moltes gràcies. El conseller de Presidència. Si vols venir de Públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Molt bé, són 3:15 de 9 aquest cap de setmana, aprofitant que estem en un nivell 4 d'alarma antiterrorista. La Guàrdia Civil ha continuat el seu Catalunya Impremta Tour 2017. Aquí veiem el cartell, mira que xulo, amb els llocs on han actuat. Valls, Montcada, Barcelona, Sant Feliu, Sant Adrià de Besòs. Ja sabeu que la Benemèrita busca cartells, paperetes, díptics i altres armes de destrucció massiva. I estan a la que salta, Un exemple només perquè veieu com van les coses. Hosti. Ja has tret el cartell i ja sonen les sirenes des de fora del plató. Han de sonar molt fortes,
En fi, ja veieu com està el pati. Efectivament, Toni, penseu que hi ha gent que porta cartells del referèndum al cotxe i té tanta por, per si els para la Guàrdia Civil, que els amaga sota sacs de 120 quilos de cocaïna. Ja. Sí. Què has analitzat avui, Òscar, que es pugui explicar? Que es pugui explicar? Doncs avui he analitzat la capacitat que té la gent per driblar la llei. Millor si t'ho explico des de la pantalla. La pantalla que baixa. La pantalla que baixa. La pantalla que baixa. Hola, sóc el que estava assegut aquí fa 3 segons. Que no es pot parlar de referèndum? Atenció a aquest cartell d'una xarcuteria que ha corregut molt per la xarxa, que diu rebozado, estofado, fricandó, espalda de cordero, risotos, escalopa, nuggets de pollo. Això sembla una A, però no crec que sigui una A. No. Nuggets de pollo. Si seguim en vertical totes aquestes lletres... Toni, la meva pregunta és, què hi diu? Referèndum? Molt bé. Sí, hi diu referèndum. Et vaig dir que no pintessis la pantalla. Sí. El Montoro ara està més atent que abans, saps? Doncs endavant, és el que hi ha. Us faré una pregunta rotllo cultural i maca. Com en diem de formar una paraula amb la primera lletra de cada línia o de text, Toni? Acròstic. Molt bé. Acròstic. Acròstic, sí. Missatges encriptats, Oi que és enginyós, aquest menú? És molt enginyós, ara falta també que sigui bo. Cosa que no és segura perquè, mira que he descobert, si llegeixes en vertical, permeten que m'aixequi? Sí, vols el rotulador? Sí. Hola, sóc el que estava assegut aquí abans. Si agafes l'última lletra de cada paraula, diu Sosos. Aquesta no te l'esperaves. No me l'esperava. Com ho interpretes, Òscar? Ho interpreto probablement o que són sossos, que no ho crec, o com un missatge SOS, i molt repetit, Seguim. Passem de la pissarra de la xarcuteria a la pissarra del bar de menú Xalavia o Xalàvia, jo diria que Xalavia, Argentona. Fixem-nos on la tenim. Mira, ha quedat tota la pintura. En fi, però bueno, és la televisió pública i hi ha calés per tot, no us preocupeu. En fi, si agafem aquest cartell del restaurant Xalavia d'Argentona i agafem la B baixa, la O de macarrons, la T de pollastre, la de bacallà, l'R d'arròs, l'E d'aletes amb bolets i l'M de mandonguilles, si agafem tot això, què tens? Un atac de gota. Efectivament, un atac de gota, però també hi posa votarem. Votarem, Sí, però això pot ser conspiranoia, també. Perquè si agafes la P de pastís... La P de pastís. La de tonyina. La de tonyina, sí. La U d'amanida russa. La L de canelons. Sí. La lletra I de ricota. La N d'espinacs. L'H de vicissuàs. Sí. I la O de macarrons i diu Paulinho. Paulinho, que va fer un golaç. Bueno, continuem. No es pot parlar del referèndum ni de votar, ni per descomptat es pot fer propaganda. Ja sabeu que la Fiscalia, que té la fina, persegueix a qui pengi aquest cartell, per exemple. Ja ho heu vist, Està una mica ratllat, però... És que ho has deixat tot ple de guixarons. Bueno, però després hi ha treballadors que han de justificar el sou. Nosaltres hem canviat una mica les lletres perquè ningú pugui dir que fem propaganda per anar a votar. Res no em faria més fàstic que animar la gent a votar. Em sembla antidemocràtic. I aquí no. En fi, per això el cartell hi diu Sabneirex ab al capaticat et decidit i renunciar. I renunciar. No és aranès. Simplement hem mogut una mica les lletres perquè no s'entengui el vas néixer amb la capacitat de decidir. I renunciaràs, perquè no es pot dir. Però ja ho has dit. Ja has tornat a pintar la pantalla. Bueno, sí, però, escolta, queda bé. Mira, Montserrat, en fi, no la persona, sinó la muntanya. En fi, em sap greu lo de la pantalla. L'equip d'aquest programa va llançar ahir una versió d'aquest cartell, però sense lletres, per les xarxes. L'objectiu de l'equip era que la gent inventi lemes, que la gent aporti, i si em pot fer una mica la secció, escolta, aquí sóc jo per dur la contrària. Quants en portes, a veure?
La gent ha fet centenars. Centenars? No, 20 o així. Però són molt bons. No tindran cabuda tots avui, farem un rànquing dels 3 millors. Doncs va, vinga. Sota el meu criteri absurd. En el número 3, la proposta d'en Frank Data, molt directa i arriscada des del punt de vista gràfic. És aquesta. Amb vaselina o sense, diu. No es nota gaire, però... A veure... No, què fas? Deixa. En fi, amb vaselina o sense. El missatge és directíssim, Sembla escrita després de sortir d'haver fet 10 llargs en una piscina olímpica de cafè amb la boca oberta. En el número 2 hi ha la Marina Bird, Like a Bird. La Marina ha dissenyat un cartell pro-referèndum alternatiu protagonitzat per un clàssic de l'APM. És la metàfora perfecta del moment històric que vivim, resumint en un... Pa'lante, ¿no? Os quedáis aquí parados. Montamos una mesa y ya está. Tira pa'lante. Pa allá, no, pa allá. I és aquest senyor de l'APM. Fa molta gràcia estar retallat d'aquella manera amb el Photoshop, no? I l'últim? I l'últim, el David Casas. Per variar. David Casas, amb una proposta arriscada, protagonitzada per Mariano Rajoy, a la gatzoneta. Aquí el tenim. Està presumptament fent les seves necessitats. Això és que li ha caigut la moneda a terra i l'està buscant. I va acompanyat d'un text inspirat en el rei Lear que diu, atenció, a cagar la via. Es podia imaginar. Ara més que mai, deixeu-los amb el cul a l'aire. En fi. Gràcies, Òscar. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Un aplaudiment per l'Òscar, sisplau. Entri, Jair. Rectíssima final, o recta finalíssima del programa. Ens queden 3 minuts, em sembla. 2 minuts, em corregeixen. Us hem demanat que si éreu membres d'algun cos policial o enviéssiu els vostres dubtes sobre quines accions podeu fer per evitar un referèndum. Jair, quines preguntes hem rebut? Doncs mira, tenim una pregunta d'un tio que es diu Nachete Mackenzie. Em puc esnifar els pots de cola per cartells que requiso? Jo mai de la vida he tastat cap droga, però et podria dir que si et queben tots els pots pel nas, tens un problema. Tot el pot sencer. No, però digues que no, i ja està. No. Simplemente de sí, no. De sí, no. Sí, això ho va dir Maradona, simplemente de sí, no, i al final va ser que sí. Va guanyar el sí. Sí, va guanyar el sí i es va omplir tota l'urna, fins al fons. Algun altre, Jair? Sí, una queixa d'en Jaume Olet diu: si som membres d'un cos i hem de defensar la Constitució, no hauríem d'aplicar mètodes d'autodefensa personal? Hi ha molta intrahistòria i molt de joc de paraules. Constitució física pròpia, suposo que es refereix aquí. No ho sé. Jo només he entès si sóc membre d'un cos i m'he imaginat un nas parlant, perquè és un membre d'un cos. M'he imaginat com un 20% del senyor Potato, no? Soc membre d'un cos i és... En fi. Bueno, i que hagis escollit nas està bé dintre del que podria haver passat, no? Sí. Com a membre. Va, ultimíssim. Va, un dels abduïts diu: per què tots diuen referèndum il·legal quan només està suspès? Prevaricació, potser, anticipant el veredicte? Tema massa seriós, potser per debatre en 32 segons que queden de programa. Sí, que la pressió em posa nerviós i no sé. No sé ni què vol dir prevaricació, ara mateix. No ho sé, era una cosa de màgia. En fi, no tenim temps d'un altre tuit ara mateix. No, que ens anem, Jair. Tornem demà a partir d'un 8:45 a estar passant. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Fins aviat.